Hola amigos, muchos me preguntáis cuál es mi secreto para cocinar esos platos tan ricos y tan buenos y tan vegano-vegetarianos de entre semana. Pues hoy os voy a contar un nuevo plato que no podréis olvidar nunca más. Ahora, para que mantengáis, fideuà vegana vegetariana de col i eix tendres. En el títol ho dic tot. Vale. Bueno, lo primer són els ingredients, ¿vale? Els ingredients, en este cas tenim floretes de coliflor ja tallades del consum. Per què del consum? Són molt més cares, sí. Estan envasades, sí. Contamina de l'hòstia, te cagas, contamina de la hòstia. No compreu coses envasades, però què m'ha passat? Que soc un gos. Soc un gos malfaene, no vull anar a la fruteria a comprar-lo la col y tiene que netecharla, llevar les fulles i les compreixi. Sin embargo, els eix tendres, mireu quina garba més boniqueta. Això és ai, com olora, mireu que ben envasades. Això sí que és natural i sí que és bonic, ahí eix tendres en garba. Fonamental. I una tomaqueta que tinc per així, lletxota, molt lletxota, però bueno, per comer per sobrechit, que la tallaré, pum, pues sobra. ¿Qué elemento vamos a gastar, chiquets? Quietets. El wok, el meu wok. Este wok el vaig aconseguir en consum després de que me donaven no sé quants 1000 puntets de merda que vam estar ahí mesos arreplegant perquè me donaven el wok. Ara ja sé que hi ha una tenda en València, ensenya la marca i tot, Valira, es diu Valira, com la gran Valira d'esquiar en Andorra. Que n'hi ha una tenda en València que ven estos perolets, aquestes coses d'estes marques, i és que este wok és el meu wok favorit de la història. Si li pregunteu a papi, la meva sòcia vos pot dir, jo no puc viure sense este wok, això no s'apega, això és neteja de categoria. Entonces yo, todo lo que puedo cuinar això, ho cuine. No es una paella al uso, no es un altre elemento més tradicional, però bueno, me té igual, si estic fent una fideuà vegana, ¿para qué coño vull jo algo tradicional? Bueno, lo primer que n'hi ha que fer, ja ho sabeu tots, és la faenassa de tallar-ho tot, arreglar-ho, preparar-ho, trossets, com us agradi, en Juliana, o en Giovanna, o com us dé la puta gana. Jo ho vaig a fer rapidet en càmera, a veure si sé fer en càmera ràpida d'esta del mòbil, perquè no se vos faig avorrir. Heu vist que talla tot superràpid, té la hòstia. El timelapse és una meravella. Ja tinc ahí posat, ahí ja, us veu, no? Ahí, aquí. He posat ja la paelleta i que no sé contar, que vos he la propaganda de la Lira, i ja tenéis els eix tendrets. ASMR, un poquito de ASMR, els eix tendres. Maravilloso. I ara, pues res, anem a tallar, anem a processar un poquet, no? Els allets. Pero cada uno, pues con vulga. Muy grans, algunos de las dirán, ¡ay, están más grandes! ¡Es que no te enmasa! Claro, este te dirán, no, pues claro que no te enmasa, si me agraden lo que tú quieres notarlos. Pero bueno, che, com mai anem a cuinar a gusto de todos, cuineu com vos cada i vais. Gran o xicotet, l'ai, com vulgueu. I ara quan estiguem talladets, ens anem a posar en la paelluki esta, junt amb la coliflor que estic pensant. La col és que parla prou, per això aquí va el primer. I després, quan estiga un poc fetet, ratllarem aquesta tomacata passaeta que tinc ahí, passaeta petita, la penca, i la tirarem. Bueno, això ja va en marxa. Quina oloreta. Que bo, per favor. Bueno, pues això està sofregint-se i n'ha que esperar-se. És lo que té la cuina, Tingueu paciència perquè la cuina és la merda que té. Si no, crides al Globo o al Justit o a la merda que utilitzeu d'ixes i encomaneu algo. O baixeu al Naruto, que és lo mejorcito del mundo. Pero si no, si tienes que cuinar, pues t'has d'esperar. Allà estic, esperant. La col va agarrant, la hi tendré. I ara
Bueno, tinc la tomaca així també, partidita, esperant seguir. Ara arriba el moment també de la primera confessió d'este vídeo. Confessiones. Com és vegana, vegetariana, esta fideuà, pues el peixet no va deixar gust. El suquet de peix no va bé. Entonces, claro, com no n'hi ha suquet de peix... Tendrá que ser pastilla de suquet. De nord. Es lo que hay. Bueno, acabé de rallarle la tomaqueta, ya ni hay que tirarle un poco de condimento. Condimento en este caso, un pepe roig. Pepe roig. En el meu poble le diuen pepe roig. En el vostre ni ho sé ni m'importa, així que és perquè vos faig la vida és així. Estàvem pensant que estic fent fideuà perquè és més ràpid. Perquè, claro, la paella... La fideuà és un substitutiu de la paella. O sigui, no mos enganyem. La paella és el que està bo, la fideuà, pues sí, també està bo, però és un invento, saps? De fideus, no sé si de Vinaròs o de Gandia, que estan discutint qui va inventar la fideuà. Si mos té igual qui la va inventar, si és un substitutiu de la paella. Els valencians mos agrada discutir per tot. Discutir per tot! Entonces discutim per qui va inventar la fideuà, discutim per si la fideuà i la paella és millor, si la paella pot fer pimentó roig... Bueno, tot el que discutim és de menjar, també de res. Bueno, tot no, que a vegades discutim si parlem valencià, si parlem català. El valencià-català és una tonteria, perquè realment l'important és que la paella porta pimentó roig. Clarito, pimentó roig. I es creieu que no, és perquè sou uns amargats i no heu provat en la vida la paella en pimentó roig. Lo siento. Es mi opinión, la tengo que decir. Vale, bueno, me he montado el estudio de grabació així en la barreta esta de la cuina, perquè si no, no se veig. I he llegit en internet que has de gravar diferents planos perquè la penya no s'avorrisca en el teu vídeo. I com jo sé que la penya se va avorrir igual al meu vídeo, pues posa diferents planos, chimo. Poquito de ASMR, continua. Yeah. Ara per donar-li color li vaig a posar això, que direu, safrà, no, error, mec. En el vegetarianismo, veganismo no n'hi ha safrà, n'hi ha cúrcuma. I els que tenim xicotets, tampoc poden gastar safrà perquè es posa epilèptics, anava a dir. Epilèptics no. Es posa hiperactius. Hòstia, no gasteu colorante alimenticio, dice xungo de consum. De Mercadona, perquè posa xiquets hiperactius i ja són hiperactius perquè són nativos digitales, saps? Si damunt es doneu vosaltres perquè siguin més hiperactius, pues menuda putada, saps? O sigui que es diu cúrcuma, ¿vale? No sé si se veu, allí, vale. Això un poquetet només per donar color, perquè també té un saboret, però a mi no m'acaba d'agradar, no és un sabor que li pegue ni a la paella ni a la fideuà. Entonces, si se posa poquet, deixarà el coloret groguet, que és el que volem de tota la vida, per enganyar al gusto, perquè el color groc ja me dirà si no per què serveix, si el color no fa sabor a res. Si el color no fa sabor a res... Ja tenim això, i entonces agarrem una botellita de agua que tinc per així, que no sé d'on collons aquí, però jo vaig adaptar, suposo que serà bona, i li tirem. Importante. Voy a medirlo. El meu ull ho va medir, saps? I jo, això de medir l'aigua, no. I menys en fideuà. Si te passes d'aigua, eixirà melosset. Així meloseta, no passa res. Si no te passes d'aigua i se queda sequet, estarà més entero. Estarà més entero. Que això també mola. No, això no és d'Xina. No mesureu. Això de mesurar, això és de cobardes. No mesureu mai. Ja tinc això posat, ja he tirat el caldo i aigua i ara arriba el moment de fer caldo. I l'única manera de fer caldo, bueno, ara estic faltant un poquet, no és l'única manera, n'hi ha una manera guai, que és agarrar, sofregir alls, fer una picaeta, això el meu amic Carles ho fa molt bé. Carles, convidant-se a fideuàs i a paelles veganes que deixen de puta mare, estic parlant en sèrio. Però jo no tinc ni temps ni ganes de posar-me a fer una picaeta, que se diu, per cert, d'aquesta picaeta, salmorreta alicantina, perquè us sapigueu.
nyora picaeta, sofregida i picaeta, all picaet i sofregit, o sigui, sofregit i picaet, no. I tomaca sofregida i picaeta, tot junt. Això se fa un picadillo, una salseta molt espessa que es diu salmoreta alicantina. Se la guardeu en la nevera o al congelador i fareu uns arrossos de la hòstia. Però quan jo no tinc temps, li vaig a posar el nor vegetal. I això va ser con la salmoreta alicantina? No. Va ser tampoc con la salmoreta alicantina? No. Però se mincharà. Pues mira, que jo. Pues vale, ja han tirat la pastita de caldo, això ja té color, i ara pues, que comença a bullir, comença a bullir, poquet. I jo que sé, no sé lo que li deixaré, que es passa un poc la col, que es un poc de sabor, mitja horeta, 20 minuts, 25, no sé. Mitja horeta, ja, però bueno. Vamos, esperaré a veure si es ve. Ai, perdó, que no vos he explicat el que vaig a tirar ja això. Una altra polèmica dels valencianos és macarrons integrals, meleta, xiquets i xiquetes, meleta macarrons integrals. Però no, jo lo que voy a mostrar-vos és ¡tachan! ¡Ta-ta-tan! Fideos gordos. Ma mare, les vostres mares i totes les mares del món vos feien la fideuà de xicotets en estos fideos. Però de repent, fa 4 o 5 anys o 6 o 7, algun malparit o malparida va decidir que la fideuà autèntica no es feia en fideo gordo de fideuà, que es diu així, collons, es diu fideo gordo de fideuà, me caguen l'hòstia, fideo de fideuà. O sigui, este video es específico, es el bueno. Però algun malparit va decidir que no, que es feia en fideu finito, angelín, cabellín o del uno. Hòsties, tota la vida mos han menjat la fideuà en fideu gordo, curvo d'este. I mos agradava en les gambetes i en tot ahí, nyam. I ara què? Ara ja no val el fideu de fideuà? Pues jo estic en contra. Jo últimament gaste la fideuà grossa. I punto. Quina quantitat de fideu li posem, de fideuà grossa? Bueno, això depèn de la quant que tingueu. Uns 100 grams és el que es sol dir. Tant en tota la pasta, l'arròs, en tot, se sol dir uns 100 grams una ració d'adult. Jo, com estic un poquet gros, me pose menos, entre setmanes. Si és a cada setmana, que ja no som vegetariano, me pose més. Però no, ara, en sèrio, això no, està gros no està bé, no és sano. Ja. Jo pose normalment, quan cuine entre setmana de normal, entre 75 i 80 grams per adults. Crec que és una quantitat raonable i a més, com verdures n'hi ha prou, doncs està bé. Aleshores, com estic fent 2 plats, per a mi i per a la sòcia, li vaig a cascar 150 està bé, bueno, sí, 150 i 160. Mira, perquè no mos barallem, ni pa tu ni pa mi, entre 150 i 160, 156, perfecto, una cantidad nutricionalmente estupenda. Todo está bollint ya, hasta 20 minuts bollint. Jo l'he tastat, està bo, té sabor, vos ho jure, en serio, té sabor. Y está sentidet, ya lo digo ahora, confieso, està sentidet. Qui cuina dos, cuina pa tots, però jo cuinar salat, o sigui, cuinaré pel gat, però mola, perquè si sale un gatito, monetiza. Venga, total, que sí, està saladet, està sentidet. No vaig utilitzar ninguna tècnica. Hi ha una tècnica que és tirar-li una creïlla, no sé quina història, i se minxa la sal o què sé. Històries de bulos, fake news. Jo vaig a tirar això, 10 minutets, ja ho he mesurat, fideu gros. Fideu gros. Hereje! Vale. Bueno, ja sabeu que també això és una altra història. És una altra història. La història de com se tira l'arròs o els fideus, si és fideuà. Que si tens que fer un caballo. Un caballo. Si pudiera hacer caballos me faría yauro.
m'agarraré una parcel·leta en els sols urbans i plantaria carxofes i faves. Collons, un cavalló. Pues sí, cavall. Una creu, más allá. O la iglesia musulmana. A mí me da igual. Yo el remeneche. Estoy bien, este es un pasota, tío. Este tío cuina pasota. No cuine pasota. Cuino por intuición. Porque tengo un don natural. Ara 11 minutets, bullint, primer fortet, després més fluixet, i ja sabeu, si me he pasado de caldo, me lo set, si me he quedado corto de caldo, sequito, enterito, ¿vale? Com compta el temps? En el microondas, en el kitchen timer. ¿Per qué? Porque soy un apasionado de las máquinas, de los gadgets electrónicos. Aleshores, me encanta, en compte de mirar l'hora en el móvil o mirar l'hora en el rellotge, que tinc casi un rellotge, pero me la sopla. Yo, me gustan los aparatitos. Y entonces gasté el kitchen timer del microondas. Cosas que pasan. Me encanta. Això sí que és ASMR de deberes. I no les tonteries de les ungles, ni de sorollets, de coses rares. El blu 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 de quan bullís un arròs, uns fideus o algo. Eso sí que relaja, ¿vale? ¡Uy, qué dormido que tinc! Acaba de sonar, bueno, perdón, que se me ha olvidado la coletilla. Bueno, acaba de sonar el temporizador del microondas y pues ya estaría, ya han passat 10 minuts, son entre 9 y 11 y ya estaría, pero he dit, chico, vamos a grabar el final de la cocción. L'he pujat a tope perquè faci crac, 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 crac. Què faig? Un timelapse? Vinga, dentro timelapse. Puti, volia fer el timelapse però s'empanya la càmera, me cago en la hòstia. Però ja està, ja estaria, Ja no vaig a fer més vídeo perquè porta, jo que sé, 20 minuts, 17 minuts i esto no lo va a ver ni Dios. Si els meus amics ho veieu, yo vos lo agraís de todo corazón. Pero es que yo no lo vería, o sea, no hay Dios que vea un puto vídeo de 20 minutos. ¡Video vegana! ¡Ole! Ti, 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 ti.